L'impuls que el govern vol donar a l'energia eòlica a Catalunya s'ha traduït en la delimitació de 40 municipis en 11 comarques que podran acollir les noves instal·lacions eòliques d'ara fins al 2015. Són el que s'anomenen zones de desenvolupament prioritari, mentre en alguns municipis, com Pontons, a l'Alt Penedès, ja s'hi han mostrat favorables, altres àrees, com l'Alt Empordà, critiquen el nou mapa eòlic català. En aquesta comarca hi ha 7 municipis, alguns propers a l'Albera. La Generalitat permetrà instal·lar la infraestructura més gran d'aquestes característiques a Catalunya, amb 200 megawatts. Que em preocupa la proposta de les Alberes perquè, home, és un lloc sensible. S'ha de veure també, jo entenc que això són taques, igual que nosaltres presentàvem, per tant s'haurà d'analitzar a fons i s'ha de veure quines són les zones incloses en aquestes taques, però sí que d'entrada això és el camí de la proposta de la Generalitat, és el que em preocupa més. Hem fet una reflexió molt diferent, una reflexió, insisteixo, que aquest és el punt clau, que garanteix la capacitat de l'Empordà de fer possible la implantació de molins, però que els ordena a l'entorn del corredor d'infraestructures, bàsicament. I aquest és una mica el moll de l'os. Amb aquest nou mapa es pretén ordenar els parcs eòlics a Catalunya i el procés d'adjudicació valorarà els factors tècnics i els beneficis pel territori. El govern no preveu, fora d'aquestes zones, ubicar instal·lacions de més de 5 aerogeneradors ni que generin més de 10 megawatts.